Convocatòria número 40. 40 mesos de presó. Vam pensar de fer una convocatòria, un acte diferent, oferint una lectura de poemes d'exili i presó. I com que tenim la sort de comptar amb un professional del cant, en Josep Benet, vam afegir-hi una cançó, així que hem titulat 12 poemes d'exili i presó i una cançó. Des del seu exili entre boires i bedolls, Josep Carner. De lluny estant. Qui veiés quan l'estiu s'acomiada al camí, la serp blanca i somrient, i al marge d'una cala refiada, el pàmpol mort sota d'un pi vivent. Qui veiés una dansa damunt l'era i una serra morada enllà de mi. Qui topés un aloc de torrentera o enmig d'un pedruscall un romaní. Més val, però, que aquests bedolls acari el meu esment i aquest boiram somort en mos camins d'un temps on pot trobar-hi un àngel trist amb el seu glavi tort. Fugint, corria pel meu destí, enfredorida ser corredors, sóc estrangera com tu, com vos, lluny de la vinya, lluny de l'oliu, no sóc covarda. Si res ho diu, és que no em resta prou força al cor per amagar-hi l'escampadissa i l'enyorança del meu tresor. La mar, tan fina, qui la veiés, i aquella estesa dels meus carrers. Barcelonina sóc més que mai. I què se me'n dona del clar d'esmai, de les arbredes vora el corrent, de l'aigua dòcil del riu, i què en faig, sense l'ofana d'abril i maig i l'aire tebi del meu jardí? Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sens vida. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès no hi ha res. Però tants anys d'amenaces em troben sense cap temor. Ja no importa quin va ser el meu camí, quantes culpes he acumulat. Amo soc del meu propi destí, capità de la meva pròpia ànima. Limitat de basarda, premudes llibertats esperen. Els han torturat el somni, que no és mai utopia. Hi ha veritats que fan por, i amb el lloc pensen colgar-les. Han tenallat la vida i han fosquejat el just, vestint-lo amb teranyines. Inútil serà el mal. Respira l'evidència i escampa les paraules per qui les vol collir. No importa la nit, el tros de cel que veig em xiu-xiueja sons de tots vosaltres. I una estrella diminuta es debat en el buit, lluny de plaers de les cases diferents. No en té prou amb ella mateixa i necessita totes les seves companyes. Aquí, en la foscor, sols estem tranquils i ens sentim senyors del nostre destí. Pàtria del meu cor, quan de tu s'allunya d'enyorances mor. Hermosa vall, bressol de ma infantesa, blanc Pirineu, marges i rius, ermita al cel suspesa, per sempre Déu. Bell jardí, tant de temps emmorat entre tanques,
a milers de penjolls d'unes noves vermelles cireres dringaran tot just nades, i sé que les mans que s'hi allarguin mai més no seran decebudes. No em pregunteu si ho veurem, ans amb mi celebreu per endavant. Us ho dic amb frisança, i a la batre de vol que m'espolsa aquest polsim d'antiga tristesa a les ales. Que fàcil és per vosaltres tancar qui no és com vosaltres el gran mur que tot ho engull. Una boca búnquer, el gran monstre sinistre que anirà dia a dia deformant-te, fent-te oblidar qui eres tu. És fàcil per vosaltres que tot ho posseiu, les lleis, les coses, les persones, vosaltres que marqueu el joc i les cartes. És fàcil condemnar el no-res aquell que us fa un envit. Trampes als lladres de cul gros, qui diu no, qui deserta dels vostres bocins podrit, qui marxa per altres camins, on l'aire o l'aire no reclòs. Que fàcil és soterrar viu aquell que s'enfronta al gran drac poderós. Així que pugui, tornaré, germans, perquè de fet us enyoro. Ara vist ja l'exili i tafanejo tots els llibres. No pot ser que el camí s'hagi esborrat per sempre. És dur de viure sol i sempre em dic que no hem de pensar en la mort, que no hem de voler pensar en la mort, per tal que mai no arribem a disfressar-nos amb un hàbit de discreta resignació. L'esperança és el do dels que sofreixen. El que ara semblen derrotes seran llavors d'esperances. Cada dret ha costat tant, tants corruptes governants n'han fet un camp de batalla. Presos per la llibertat, presos per la democràcia, presos pel nostre país. Estem amb vosaltres. Brindo per una pàtria lliure i per les restes d'on hem de viure i construir. Pels ancestres, pels morts i la memòria, i pel teixit del temps que ens ha configurat. Brindo per la terra lliure d'assetjants, pels drets que hem enostrat després dels guanys. Brindo per la rauxa i la passió, pels vincles que ens han unit més fortament a cada maltempsada. Feliç, com Ulisses, ha lluitat amb coratge, o com el foll heroi que va robar el velló, i ja torna per viure, cansat de tant braó, la resta de la vida dins el pairal estatge. Ah, quan veuré per fi el meu perdut paisatge encès a la finestra, i en quina ocasió tornaré en llibertat al meu antic racó, que m'és tota una pàtria, molt més que un habitatge. Més m'agrada el cassot dels meus avantpassats que les escalinates dels palaus enflorats. Més que el marbre i el pòrfir em plau la pedra seca. Més la meva riera que no el Mississipí. Més el Puig de la Creu que no cap Sinaí. I més que la tempesta, la meva biblioteca. Moltes gràcies a tots i a totes, a tots els que heu participat. Ens va semblar que aquesta era una bona manera de fer participar d'altres persones que normalment no tenien ocasió de parlar. Tots i totes ho han fet molt bé i esperem que us hagi agradat. Intentarem cada mes mirar de fer coses diferents. En tot cas, almenys la meva opinió és que avui ha estat molt bé. Abans d'escoltar l'himne nacional de Catalunya, 3 comentaris que em sembla que avui són obligats de fer. En primer lloc, ho ha dit abans la Montse, contra els que ens voldrien sotmesos i morts, contra els pessimistes, contra la pandèmia, contra tot plegat, l'independentisme no només ha guanyat les eleccions, sinó que ha sortit reforçat, ha passat del 50% de vots i ha tret 74 diputats. Celebrem-ho! Exigim naturalment des de les entitats als partits polítics que es posin d'acord i que formin govern com més aviat millor. Ho necessitem com a país, ho necessitem com a persones, ho necessitem com a societat. Esperem que sigui així. Segon punt. Lamentablement, i tal com era d'esperar, i no ho van fer durant la campanya electoral, evidentment, la Fiscalia ha corregut després de les eleccions a intentar suprimir el tercer grau dels nostres presos polítics.
Segurament demà o demà passat hauran de tornar a ingressar a la presó tal com ens temíem. Ho denunciem, ho lamentem, ens revoltem i tinguin molt clar que la nostra persistència és molt més gran que el seu odi i que la seva enveja. Nosaltres continuarem aquí com continuem als 947 municipis de Catalunya defensant els nostres drets, defensant les nostres llibertats i demanant que els presos siguin alliberats. Veiem que això no és així perquè avui mateix tenim un exemple claríssim en el cas del Pablo Hasél, un raper que per dir el que pensava, per dir el que creia, que a més és veritat, ha d'entrar avui a la presó. Per tot això, avui i a molts pobles i ciutats de Catalunya s'han convocat concentracions. La d'avui es farà ara mateix a 7:15 davant dels jutjats d'aquí a Rubí. Per tant, nosaltres, l'ANC de Rubí i Òmnium de Rubí, us demanem, si voleu, que ens acostem ara quan acabi aquest acte i anem a donar suport als companys que hem convocat aquesta concentració contra la detenció del Pablo Hasél.